Doncs soc l'Anna Muñoz, que soc sòcia de treball de l'Estat Invisible. Treballo a l'àrea d'economies feministes i a l'àrea de persones i cures. La Societat Invisible és una de les 24 entitats promotores de l'associació Ecòpolis i, per tant, hi treballa al bloc 4 des dels seus inicis. Sempre estem intentant reivindicar processos de corresponsabilitat de la cura. I, per tant, per nosaltres, poder reivindicar un espai de cura lúdic infantil al bloc 4 perquè les sòcies o treballadores de les cooperatives puguin continuar treballant en els mesos on no hi ha escola oberta, ens semblava una pràctica molt transformadora. Clar, jo l'experiència l'he viscuda a nivell de tècnica, acompanyant la definició del projecte, la ideació, els espais dels focus groups, etc. I, per altra banda, l'he viscuda com a usuària. Tinc dues criatures de 2 i 6 anys que el primer dia de treball meu al setembre van venir aquí i va ser com un esdeveniment familiar perquè la mama treballava aquell dia i ells estaven ajudant a que la mama pogués treballar i alhora s'ho estaven passant bé, no? I coneixent l'espai on també jo hi visc i li dedico una estona i jo podia estar tranquil·la, concentrada, treballant i obrint el correu després de les vacances, no? O sigui, va ser per mi una cosa molt transformadora, tot i que era una cosa molt fàcil, no? Que és a dir, poder disposar d'un espai on cuidar la teva família, en aquest cas la canalla, quan l'escola està tancada, que hem de tenir en compte que l'escola està tancada durant tot el curs, quasi gairebé 3 mesos, és bastant fort. I després són les famílies que ens hem d'organitzar la vida per poder donar cobertura, és la nostra responsabilitat, però sí que demanem una mica de corresponsabilitat a la resta dels agents per poder democratitzar les cures i que no sigui només responsabilitat nostra. I, per tant, va ser un plaer, la veritat. Treballar lúdica és una cosa molt... a mi m'encanta perquè és molt fàcil, són supercuidadores, atenen superràpid, després el que és la gestió i després el que és l'atenció a l'infant també ha sigut molt bonic perquè el moment que entraves i obries la porta, tot estava molt cuidat també, no? Els jocs que feien servir, la seva metodologia d'acompanyament a les criatures, com les criatures es quedaven en l'espai, vull dir que és una experiència superòptima. Jo crec que aquest projecte ens ha donat, diferenciaria, no? A nivell d'usuària, saber que puc deixar les meves criatures quan estic treballant o quan es fa alguna xerrada o l'assemblea d'alguna cooperativa d'una manera segura per mi, segura per ells, amb confiança en la seva mirada posada en l'infant i que es queden molt ben atesos i contents, no? Això és important a nivell de quan ets mami i necessites tenir certes coses cobertes. A nivell de bloc 4, crec que ja que és el dispositiu més gran de promoció del cooperativisme a nivell europeu, també és molt important que es reivindiqui que aquesta mirada de promoció econòmica es fa des d'una perspectiva ecofeminista, poder ser, i en el cas del feminisme que s'està fent una mirada transformadora de com ocupem els espais i la cura dels infants i les adultes en aquests espais, no? Crec que és important. I a la meva cooperativa li va anar molt bé perquè jo vaig poder treballar abans del que havia pogut treballar perquè tenia les criatures cobertes, no? I per tant tothom va sortir beneficiat d'això. Sí, recomanaria lúdica per als entorns laborals que entenguin que si les seves persones treballadores o les seves hores de treball tenen cobertes les seves necessitats de corresponsabilitat o de conciliació, tothom surt guanyant, no? Tant les personetes que estan ben cuidades, com les persones treballadores que poden continuar treballant, com les empreses que tenen menys impacte, no? Perquè al final el fet de no debatre i pensar que ho fem amb algo tan important com la cura i com ho gestionem entre totes ens fa perdre diners a totes. O sigui, que no és només una responsabilitat de les famílies, no? Li diria que no s'ho pensin perquè al final l'impacte positiu és clar, no? Vull dir, en el moment que tu pots tenir una persona que té una responsabilitat de cura
tranquil·la i concentrada en la seva feina, l'impacte cap a la cooperativa, empresa, l'entitat d'economia social solidària, qualsevol altra empresa, o sempre serà positiu, perquè això vol dir que aquella persona està donant el millor de si mateixa i no està desdoblada mentalment intentant posar un email mentre estàs atenent la criatura que t'està demanant, no? O sigui, al final el teletreball com a mesura universal quan les criatures no tenen escola té les seves limitacions, no? Perquè al final has de fer 3 coses a la vegada i la qualitat del que fas és impossible que sigui la mateixa que quan estàs concentrada 100% en això, no? Llavors, l'impacte positiu de facilitar la cura dels familiars a les persones treballadores sempre serà positiu per l'empresa, per l'administració i per tothom. També crec que seria important que tota promoció econòmica que vulgui transformar-nos o que vulgui generar democràcia i igualtat, sí o sí ha de tenir un debat sobre les cures, perquè si no abordem la corresponsabilitat de la cura o com ens organitzem per atendre-la, mai podrem parlar d'igualtat, mai. Sempre hi haurà algú més precari que nosaltres que s'encarregui d'aquella tasca perquè és fonamental per la vida, però com no li estem posant atenció, serà precària, serà sense drets, serà d'una manera com es pugui. Necessitem polítiques transformadores público-cooperatives comunitàries que abordin la cura.